el Liceu és un espectacle per tots els públics on l'espectador podrà volar. És un espectacle que utilitzem sis ventiladors, és el Liceu, concert per sis ventiladors i un pilot sol. I utilitzem també la música, el moviment està basat en la música de Vivaldi, les quatre estacions. I és un pilot que viatja sol, on es troba pues, amb diferents emocions, no? Amb l'amor, el desamor, la desesperació, vull dir, passa per moltíssimes emocions.